La penya blanquiblava celebra, com cada any, la marxa popular, i amb aquesta ja van 31 edicions. Una marxa per gaudir de la natura, però al mateix temps practicar l'esport. Bueno, hi ha força corriols, bueno, paratges macos i és un recorregut maco. A mi m'agrada anar saltant per allà, per mitja del bosc, pam, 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 i m'agrada molt. Ha pujat per aquí la riera, per Can Canyes, hem pujat fins a Sant Hilari, que hi havia el primer avituallament, després hem entrat per Corriols, a la sortida de Corriols ja anava a parar cap a Can Jo, després baixava per d'aquí darrere Can Montells i entrava pel darrere per General Moragues. La cursa va començar a les 8 i mitja i a les 10 ja van arribar els més ràpids. També hi ha hagut un concurs on sortia un número guanyador i s'emportava un premi de pastetes. Un total de 15 quilòmetres per als més ràpids i 10 per als que no volien caminar tant. Cada any tenien risc de pluja, però aquest no era el que els hi preocupava, sinó que coincideix amb les eleccions i alguns col·laboradors haurien d'anar a les meses. Tot i això, van tenir quasi 900 persones participant i van córrer també moltes entitats que s'han volgut sumar a l'acte. L'any passat ens va agradar molt, a més d'una casualitat que organitza la penya espanyolista i molts d'aquella marxa som socis aficionats de l'espanyol. L'any passat van vindre unes 15-16 persones, aquest any n'hem vingut menys. Entre les preinscripcions que m'hi han fet a través de les botigues, internet i la gent que s'ha inscrit avui aquí a la pista. I després ens han estat ajudant unes 40 persones, vull dir que quasi bé hem arribat als 900 participants. Amb tota la gent que ens ajuda, protecció civil, les ambulàncies, policia, etc. Vull dir que molt contents. Cada participant optava d'un esmorzar al començar i a l'acabar un entrepà, fruita o un refresc.